Molt bé, David, benvingut. Moltes gràcies. Què farem amb tot això que tenim aquí davant? Farem un tàrtar de vedella i tenim els ingredients i el producte, en aquest cas és el filet de vedella, doncs per poder tallar. I hem de començar a tallar una miqueta les peces petitones per poder començar a fer el tàrtar i la barreja. I després ho barregem una mica amb tot plegat. Tot serà barreja i tot serà una mica amalgamat. Amalgamat, m'agrada molt. M'agrada la paraula amalgamat. A mi amalgamat. m'agrada molt, faig servir molt. I a la gent que em coneix segur que s'està rient aquí darrere de la tele. Escolta, No hem parlat abans d'això. per on començo jo? Comença per la ceba, sisplau. Talla'm la ceba, que jo no puc. Tu Perquè jo soc de llàgrima fluixa, amb la ceba. No passa res, no pateixis. Soc molt Ho farem. sensible, jo. Jo, si no us importa, anirem al filet de vedella, tallant-ho. I està net, quan ho demaneu a la cuina, a la carnisseria, demaneu-lo tallat. Talladet, perdó. Demaneu-lo net, que us ho netegin. Net què vol dir? A veure. Trallat el cordó, trallat els filets de grassa, trallat tots els nervis, que estigui net, que no hi hagi res de grassa. Polit. Polit. Net i polit. Molt bé. I això com ho tallo jo, la ceba? Tallem-la de uets, molt petitons. Molt petitons, No microscopis. Perquè no tant com per ratllar-la. No per ratllar, és un trossets que es trobi la ceba junt quan fem la barreja, el que passa que no ha de ser molt gran perquè si no trobaràs molta ceba i llavors amb el tartar notaràs molta ceba i poc vedella. Molt bé. Al tanto no ens tallem els dits, Sí, això ja saps que també és marca especialitat de la casa, Bueno, és que jo no sóc cuiner, tu, per molt que m'agradi... Bueno, és això, s'està fent aquests programes perquè la gent que tampoc estigui acostumada a cuinar. No, i a més amb aquest material, tu has vist això? Això pots prendre Això mal talla, i fer-ne. Això talla moltíssim. Ara, S'ha d'intentar tallar molt finet a la carn, molt finet a la carn. Sempre estic tallant a de uets i després agafarem i tallarem més. mitja ceba fem, m'has dit? Mitja ceba, mitja ceba. A la carnisseria us ho poden tallar a màquina, però és preferible tallar-ho ganivet. Així no estripes el que és els nervis i la carn. Queda més sencera. Els he vist tots sempre tallats a ganivet. Sempre, sempre. Perquè vosaltres al restaurant ho feu a davant també del... El tall no, el tall el tallem a la cuina, si no estaríem... Què vols que et digui? Estaríem molt de rato nosaltres tallant, tampoc tenim. Llavors, com que ho fem a sala, nosaltres, els tartars, ja ve tallat de cuina, això sí. Tallat de cuina, s'ensenya al client i amb el client ja comencem a fer el que és la barreja i ja treballem davant del client, al gust del client, com vol el tartar. És que jo un cop em vaig demanar, me'l van fer davant, jo vaig estar encantat de mirar tota l'estona com tallava aquell xicot, però reconec que s'hi va estar una estona. Sí, està molt de rato. Llavors tampoc és el cas. Tens que estar a gust, menjar a gust al restaurant, però tampoc és estar mitja hora per un plat. A veure, senyor cuiner, com ho tenim això? Genial. Més petitó? Jo el trobo bé, mida. Sí. Vols que li faci un... Home, si li fas una miqueta així de rapidesa... Aquest és el que m'agrada a mi. Aquí és quan tens perill de tallar-te els dits. Bueno, tenim més cebes i si no tallem i arrenquem més tard amb un dit embolicat, però... O sense dit, no sé. També hi ha tàrtars de dit. O sense dit. Val. No ens passarem. Jo el que faig era explicar-lo el màxim possible també ara d'aquesta manera. Jo això ja ho tinc tallat, David. Molt bé. Ho poso a dintre del bol. Perfecte. Jo la carn també, la veritat, ben talladeta. La separarem, la posarem a banda per quan tinguem l'hora per treballar. Ceba, aquí n'hi ha molta però, no? Aquí hi ha massa, He posat mitja, però bueno, podria haver fet un quart, I escolta'm, ceba seca. Sí. No dolça. No dolça. Ni tendra. Ni tendra tampoc. Explica'm això. Home, tendra pots posar-la, no hi ha cap problema. El que passa que la ceba seca té més, evidentment, el gust de la ceba seca i el gust de la ceba tendra és molt més forta, la ceba seca. Llavors, la ceba seca li dona un gust molt més a ceba. Parlem-ne així, no sé com dir-t'ho. O sigui que si us agrada el rock and roll, ceba És seca, amb la ceba. potent. Correcte. Perquè també la podríem deixar reposar amb una mica d'oli i vinagre, però aleshores potser ens mataria... No, oli i vinagre pots deixar-ho reposar. El que fa és treure una miqueta la furtor que té la ceba, que està molt ben pensat, i com que es posen encurtits, ja estaria un tipus de vinagre ja que estaria quasi encurtit. O sigui que no he dit cap bestiesa, No us dic cap bestiesa. No us dic cap bestiesa. Què Ara falta? s'ha de tallar encara la tàpera i el pepinillo. Mira, la tàpera sí que tallo les que em diguis. Vale, ja està bé. No moltes més. El màxim possible. I puc tallar també el cogombret amb El cogombret el pots fer també aquí, directament. Barrejat. Vinga, Perquè va. tot es barrejarà. Quants en vols? Aviam, ja està, prou. Dos, En dos.
Jo amb 2 i ja està. Però no me'l barregis, sisplau. Sí. El tallo per separat, Sí, perquè així posarem les mides més o menys que volem cadascú. Val. I això també una mica triturat, o sigui, tallat, però Sí. sense que quedi molt esmicolat. Sense que quedi molt... Que es trobi una miqueta el que és la tàpera. Correm el risc de fer puré de tàpera, eh? Exacte. Prou. Tampoc fa falta, ja està bé. Exacte, ja està bé. Bé, et deixo un... Per què no ho posis, sisplau? Sí. I el cogombret, rodanxones o també picat i andando? També, picadet. Picadet, eh? Picadet, sí, correcte. Picadet. Escolta'm, això de que tu em vagis traient els pots, Home, el cuiner ets tu. estem mirant, però tu m'estàs tallant, estàs fent de cuina, Sí, tu ara. no, clar. Una miqueta més. Jo, si vols que vagi fent i començant, mentre tu estàs tallant? Sí, i tant. Vale, ara començarem a fer una miqueta ja el que és la barreja amb l'estic tartar, amb la tàrtar. Posem primer oli, un bon oli d'olivar. L'afegim al bol. El bol, com heu vist, porta gel a sota, perquè es treballi en fred, perquè no oxidi tant la carn ni s'oxidi res. Això és tots els tàrtars, no? Jo, els que faig a casa, vull dir, a Can Frai, ens fem tots en fred, sempre en fred. Es pot fer sense posar fred, no hi ha cap problema, en aquest cas, no hi ha cap problema. Quan posem l'oli, generoset, no fa falta que posis mig litro, posarem un rovell d'ou. Doncs vinga, va. En aquest cas el picarem, traurem el que és la la clara, perdó. Jo vaig posant el cogombre, l'altre dia ho fèiem també, però amb les mans, tu. Entre els dits de les mans escorríem l'ou. Exacte, i ens quedava el rovell a dalt i tot l'altre a baix. És correcte. És correcte, però per la tele és una mica agosarat, no? Bueno, es pot fer. Les mans sempre netes, i ben netes. Bueno, és que res per evitar el contacte amb la closca, aquelles coses que diuen. La closca de fora, sí senyor. Això... Què en fem d'això? Això, mira, si m'ho deixes on està aquí, per jo ja poder fer també, la barreja. La ceba també. La ceba també. Tenint ja tot això aquí preparat, de tallar ja no fa falta tallar res més. Molt bé, tens Què alguna faig més ara? per mi? Doncs mira, si em vols ara mateix, preparant això no fa falta. Si em prepares ja un platet per després poder emplatar, Vinga. el que faig ara és fer tipus una truita. Ves? Barrejo una miqueta el que és l'ou amb l'oli per fer com una maionesa, que això és el que farà amalgamar tots els productes que tinc al tema de la vedella. La vedella, la tàpera, la mostassa... Com que ho faig a gust del client seràs tu. Vinga, va. Com t'agrada el tartar? T'agrada picant? No, m'agrada fort. T'agrada fort? M'agrada fort amb aquesta... Mostassa a l'antiga. A l'antiga. Ni estragó, ni dijon, a l'antiga. A l'antiga, és amb granet, està molt bona. És forteta, és potent, però és suaveta també. La Dijon és molt potència. La Dijon vindria a ser aquesta dels Frankfurt, salvant les distàncies. Sí. Però vindria a ser perquè tothom ens entenguem. Semblant, correcte. Si no en tenim, li posarem mostassa de Frankfurt aquí. Podríem fer-la, però podem fer molt poqueta, o si no, no posem mostassa. La mostassa també és molt opcional, en aquest cas. Tot és opcional, eh? És un flaire collonut. Jo aquí ara vaig posant els ingredients. En aquest cas posarem la tàpera. Posarem un parell de culleretes. Mira, veus, tàperes no soc tant de tàpera. Mira, ja deixem de tàpera. Cogombret. Cogombret a tope. De fet, jo n'hagués picat 5. Ja, però és que és massa. Sí? Bueno, vale. Va, poso totes, eh? Sí, tant. Tenim prou. Tot i així, és el gust de la gent. Si sóc el client, sóc el client. Sí, correcte. Pues a tope. Doncs tallant més tàpera. No, home, no, tampoc passaré la línia vermella del cuiner i el pinxer. Ceba. Posarem 2 culleradetes. Sempre estem a punt i, a més, a poder afegir més. Ara tinc aquests petitons. Barrejo una miqueta més, que agafi tot el gust. Sembla que no, però el gel de sota va fent, eh? Fa, i tant, i fan. I quan toques això està fresquet, no es calenta, no es fa malbé. Pot estar més rato. Mostassa, t'agrada, no? Molt. Escolta'm, la carn per l'últim total, no ves? La carn faig a l'últim. Jo primer barrejo, hi ha moltes formes de maneres de fer, eh? Hi ha gent que fa la carn i va barrejant la carn. Jo aquí poso primers ingredients. El que poso la carn directament és el pebre. El pebrem. És correcte. Que la poses aquí. I ho salem també? I ho sales també. Amb aquesta sal gruixuda. Amb la sal gruixuda, si vols. Correcte.
Llavors ho tinc preparat així, el platet. Sí, clar, Agafa no una cal miqueta. barrejar-ho perquè ja ho barrejarem Ho barrejarem aquí. Exacte. Aquí ja hem posat la tàpera, hem posat el cogombret i hem posat la mostassa. Ja no fa falta res més. Solament farem primer el pèrrins, salsa pèrrins. Salsa pèrrins, que és És una salseta, és un potenciador, bàsicament, també de gustos. Porta molta anxova, porta molts ingredients, no em diràs quins són. Tot ben macerat, tot ben... No et diré podrit perquè és una paraula que no se diu a la cuina, no s'escau. És macerat, això ho fan amb uns pots molt grans, van posant anxova, van posant productes diferents i el que fa és que faci madurar, que maduri. La salsa anglesa. És anglesa. I que es fa servir molt amb les carns. Amb les carns... Curiosament és de peix, però es fa servir molt amb les carns. Correcte, tens raó. Les hamburgueses també se n'hi posa molta. Bastanta. Molt sovint, vaja. Molt bé. Picant. Tabasco. Si no Vamos tenim a tabasco, una mica de bitxo picat o aquí... El bitxo picat no el posaria, perquè... Sí, no, perquè trobaràs trossets i és molt incòmode, les llavors que te les menjaràs... Però aquests que venen en pols, que a vegades... Vale, tipus el pimentó picant, un pimentó... Correcte. No l'he provat mai. La veritat, no l'he provat mai. Podem provar-ho? Sí. No canviarà gaire. No, si no tens a casa pots ficar-ho. T'agrada potentet, m'has dit. Sí, però hi hem posat molta mostassa, No, però la mostassa no pica. Això és el que pica. Jo posaré, 5 gotetes. A part de plorar de la ceba, ploraràs del picant. Picant. Tampoc ens passem massa del picant, sempre poseu menys del que fa falta, perquè això després puja una miqueta. Primer proves el picant i després dona un... És allò per dilatar les pupil·les... Papil·les. Papil·les? Les pupil·les sí, també dilaten. També les dilaten. De plorar del que deu picar, això. No, però aleshores agafes molt més el gust de les coses. Agafa més gust, agafa molt el picant. Però si et passes massa, trobes molt de picant i poc producte. Correcte. Tinc això, ja està fet. Què tinc que fer? Barrejar la carn. Vinga, va. Fiquem-la. I aquí és la mà de la persona que fa. Llavors, aquí ja serà xafar, i anar fent voltes. Voltes per poder donar tots els ingredients que vagin barrejant-se a la carn, sempre. Molt bé. I has d'anar rapidillo. Com tens la barreja aquesta? Ja està barrejada, ara posaré el perfumet de Calvados, una punteta per donar-li una miqueta més d'amorositat. Val. Jo vaig a buscar un cava. Molt bé. Perquè això ho maridarem amb un cava. Genial, ho trobo perfecte. Un cava de llarga criança, fermentat en barrica. Correcte. I que ens anirà a la mar de bé, de la D.O. Altalella. Aquí ho farem. Jo ja estic barrejant el Calvados el que li dona és un troc. El Calvados aquest és atronjat, és un licor més atronjadet, tipus brandy. No és molt fort, no s'ha de posar massa, o si no troba molt de gust, però el que fa és donar-li un puntet més de gust a la vedella i els ingredients. I ara aquí seria ja emplatar-ho. Jo deixa'm fer el ritual del... De provar, de tastar. No, de moment, mira. Voldràs tastar? Home, el voldré tastar i el voldré marinar amb aquest mirgin d'Altalella, que m'han dit, la gent de la D.O. Altalella, que és esplèndid amb l'estic tàrtar. Aviam. Són especialistes, ells, amb això. Home, i tant, cadascú el seu. Jo em feia els tàrtars i ells em feien els vins i els caves. Mira, això ho posaré aquí ja. Val, vinga, va. Jo el tasto. Tu el tastes. Farem així. Quina pressió, Déu meu. Prova. Té mala pinta, això, Jo crec que sí. Vostè dirà, Està espectacular, T'agrada? A més, va sortint tot, Tens el gust de la tàpera, la cebeta, No, i quan el acabes... Calvados, el puntet de picant surt després, Ara m'està venint tot el picant. I saps què passa amb el picant, no? Et va de gust una copeta? Home, i tant, aquesta és teva. Moltes gràcies. Oh, però tu n'has provat o no? L'he provat. Prova'l abans de fer un... Jo em fio molt del client, llavors és el client que ha de dir. Ja, però aquí no hi ha clients, aquí hi ha pinxes i cuina patxanguera, ja ho saps. Brutal, per plorant. Doncs vinga, va, cava. Impressionant. Salut! Salut! Home, aquest picant... I encara va sortint, la carn? I trobaràs un ratet més. I amb el cava, ostres. Jo no ho hagués dit, jo hagués agafat un vinegre. Un vinegre, igual, sí, però amb aquest cava, molt bé, molt bé, molt bé. Sí. Dóna un gustet molt bé. Bueno, perquè és això, fermentat en barrica durant molt de temps, un criança allò... És potent, és potent. Emplatem? Vinga, va.
Emplato... No sé, tu digue'm el que necessites. Jo necessito el platet. Doncs vinga, va. I farem així. Normalment, també a vegades són motlles, com havíem fet alguna vegada, però amb la carn queda bastant amalgamada amb el tema de l'ou, els ingredients, llavors queda... Pots fer dibuixos, si vols, si t'agrada, clar, si ets una aquí miqueta pintat. Pots deixar anar la teva... Imaginació. Vocació d'artista, que de fet la cuina ja és un art, eh? Ja és un art, els cuiners ja tenen això que ho fan. Escolta'm, unes torradetes per aquí. Posarem un parell de torradetes per acompanyar i amb això ja estarà. Ara aquí tinguéssim una branqueta d'algú, eh? Oh, i mira, el govern. un cibulet, una miqueta de... Mira agafar-ho. Ferran, guaita. Bé, doncs escolta'm, jo, com que tinc ganes de tastar allò a cullerades, aprofitarem ara... Tot això ho podeu trobar a les xarxes socials, al Facebook, al Twitter, a l'Instagram, aquí, als senyors de Can Frai també. Al restaurant de Can Frai. I res, ens veiem al proper programa. Moltes gràcies per tot. A tu. Val? Moltes gràcies. Fins la propera. I tant. I els altres, fins al proper programa. Adéu-siau.